L'exdirigent d'ETA, Josu Ternera, ja ha ingressat a la presó de Bonneville. Aquest és el moment en què els agents el conduïen fins al centre penitenciari després de passar a disposició judicial. Ternera ha de complir una condemna de 8 anys de presó per pertinença a banda terrorista, però ara té 10 dies per recórrer i demanar una repetició del judici. Paral·lelament, la justícia espanyola vol sol·licitar a França l'extradició de l'exdirigent d'ETA perquè Espanya té 4 causes pendents de jutjar. L'històric cap polític de la banda terrorista ha estat detingut a primera hora del matí als Alps francesos quan es dirigia a un hospital. Feien 17 anys que José Antonio Urruticoechea i Josu Ternera es trobaven per a do desconegut. El cercaven d'ençà del 2002 per jutjar-lo, entre d'altres causes, per l'atemptat a la casa quarter de Saragossa. Hi moriren 11 persones, 6 d'elles infants. Ha estat una operació conjunta de la Guàrdia Civil i els serveis d'intel·ligència francesos. La col·laboració amb els cuerpos policiales franceses és magnífica i també és un element fonamental per a l'esclareixement de tots aquests delictes que queden pendents per investigar i per juzgar. Sabem que en diferents moments ha estat localitzat, que no se le ha detenido por motivos políticos, pero más vale tarde que nunca. La detenció arriba en plena campanya per les eleccions del dia 26 de maig. Des de Les Palmes, el president del govern en funcions ha volgut recordar la figura de Rubalcaba. Políticos que lo dieron todo para acabar con la violencia y garantizar la seguridad y la libertad, y entre ellos, y significativamente, a una persona que nos ha dejado hace muy pocos días, Alfredo Pérez Rubalcaba. Per a Bildu, la detenció de Ternera és probablement una estratègia electoralista que remou el passat en lloc de mirar endavant. Quan hi ha molts anys que ha desaparegut la lucha armada de ETA, ¿por qué hay un interés permanente en seguir hablando de ella y en seguir tratando de mantener el país anclado a debates del pasado? I el lehendakari Íñigo Urkullu ha dit que és una bona oportunitat per resoldre tot allò que ha quedat pendent. Animo a que se den pasos para que todo aquello que esté pendiente de ser esclarecido, sea cometido por ETA o sea por otras organizaciones terroristas o bandas criminales, pueda ser esclarecido. La vida de Josu Ternera va transcorrer entre càrrecs de representació pública i la clandestinitat, però sempre al servei d'una organització terrorista on va exercir pràcticament totes les funcions. També la de negociador als fracassats processos de diàleg amb el govern.